sushi o sushi, perquè hi ha diferència. A Sukhomi trobaràs el millor sushi. El Festival d'Arts Sonores, Visuals i Digital Performatives de les Terres de l'Ebre Eufònic ha rebut el Premi Nacional de Cultura 2023 junt amb el cantautor Joan Manuel Serrat, el pintor Joan Pere Viladecans, la traductora Dolors Udina Abelló i la pallassa i directora d'espectacles de circ Alba Sarraute Pons. Atorgats pel Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, els guardons són la distinció cultural més important del país i s'atorguen anualment. En el cas d'Eufònic, el jurat ha valorat la reeixida combinació d'innovació i tradició fonamentada en les propostes artístiques de tendències avançades que programen en el festival, les quals es vinculen amb l'entorn geogràfic i la riquesa patrimonial de les Terres de l'Ebre. El director del Festival Eufònic, Vicent Fibla, ha afirmat que aquest és un reconeixement enorme no només a la iniciativa, sinó també a la proposta supralocal del territori. Evidentment és un reconeixement enorme, no només a una iniciativa, sinó crec que també a una visió supralocal del que és del territori, no? Com a proposta perifèrica i aquesta trajectòria que portem durant 12 anys. Per descomptat, o sigui, no és que sigui bo que un premi nacional caigui fora de Barcelona, és que és lògic que sigui fora de Barcelona també al mateix temps, i més també et diria perquè ara mateix hi ha més diversitat pràcticament als altres rurals i rústics que no a les grans ciutats, amb la qual Eufònic, que és una proposta creada des de Terres de l'Ebre, té claríssim este caràcter i este caràcter és el que ho fa propulsar també cap enfora.